Bon dia, ja torno a ser aquí. Em presento altre cop, Betty Faus, especialista de pes, perquè ja des de molt petita ja era una persona de pes. Recordo, baralles amb el meu germà més gran, l'única manera de guanyar-lo era quan em tirava damunt d'ell. Aquí el deixava sempre cau, l'aixafava. Així que, ja que tinc el títol d'especialista de pes, aprofitaré per donar-vos alguns quants consells per aprimar-vos. Si voleu no escoltar-me, poseu pausa i marxeu. I els que tingueu ganes, el tema d'avui, el mètode infal·lible. Per tal de trobar el mètode infal·lible, he fet una recerca i una selecció dels millors mètodes que he trobat. Alguns són consells que he anat sentint al llarg de la vida i d'altres són meus, els he camuflat entre mig. Un mètode infal·lible, tirar el paquet de galetes per la finestra quan vas amb cotxe. Perquè si el deixes a dins del cotxe, sempre tens la tentació de tornar-te a menjar una altra galeta, però estàs allà avorrit conduint. El tires? S'ha acabat el problema. Un altre mètode infal·lible, preparar-vos menjar que no us agradi. I si pot ser sense sal, sense oli, sense res, de la manera que us agradi menys, o si no us agraden gens els fregits, doncs us feu fregits. Un altre mètode, mengeu imaginant-vos que sou una vaca. Les vaques es passen el dia remugant allà, mastegant i tornant a mastegar. Quan us poseu una cosa a la boca, comenceu a mastegar. Us imagineu aquest avorriment de passar-se el dia menjant, ostres, amb les altres coses que podríem estar fent, allà mastegant tot el dia. Un altre mètode, mirar-vos al mirall. Un altre mètode, anar al dentista que t'arrenqui una dent. Us semblen tonteries aquestes propostes que us faig? Vaig a comparar-los. A mi no sé si ho trobo més estúpid tirar un paquet de galetes per la finestra o tirar litres de lípids d'una liposucció per la... On te'l tiren? El greix, quan et fan una liposucció al vàter, no sé. I lo de les vaques? Quantes vegades us han dit és que has de mastegar molt els aliments? Us estan demanant que feu de vaques. El meu avi em deia que havíem de mastegar 50 vegades cada fulla d'enciam. Us imagineu allà? Quin avorriment. I lo del dentista? Anar al dentista per aprimar-se. N'hi ha que se'n van a que els hi posin una anella a l'estómac. Mireu, si aneu al dentista, a més, mateu 2 pardals d'un tret. Per una banda us arreglen la dent o us l'arrenquen, i per l'altra banda us aprimeu. I quin és el mètode infal·lible? Mireu, sabeu què? Cadascú la seva tonteria, cadascú les seves històries, les seves merdes i les seves decisions. Cadascú el seu propi mètode infal·lible, sí o no? Vinga, endavant!